Sant Jordi, a més de ser una festa tradicional arrelada a Catalunya, s'ha convertit durant els darrers anys especialment en un símbol que aglutina les aspiracions del poble català. Malgrat que aquest dia, 23 d'abril, sigui feiner, el transitar de la gent es converteix en extraordinari. Escoles, estudiants i també els que aconsegueixen lliurar d'hora la feina no estalvien un passeig pel centre de la ciutat. Especialment per aquí, dins la Diputació, i pocs dies abans de que tingués lloc la important constitució de la Comissió per tal d'estudiar un règim especial per a Catalunya, i on també precisament el senyor Samaranch afirmà que retornaria el seu nom original a aquest Palau de la Diputació, és a dir, Palau de la Generalitat, és aquí on la gent es troba seguint la tradició de visitar aquest important lloc, enmig de la recuperació històrica i de les velles costums. No cal dir que la peça clau d'aquesta diada, tant a Barcelona com a la resta dels països catalans, és la Festa del Llibre. Festa que aquest any s'ha vist augmentada per la commemoració del seu 50 aniversari. El Dia del Llibre fou fundat per un reial decret l'any 1926 i, curiosament, és aquí, a les terres catalanes, on s'ha mantingut amb més força. En els seus orígens, la Diada del Llibre es celebrava el dia 7 d'octubre i fou l'any 1931, 10 dies després de proclamada la República, quan fou traslladada el 23 d'abril, dia en què morí l'escriptor Cervantes, adquirint des de llavors encara més relleu. Deixant de banda les dades històriques, la Jornada del Llibre per la Catalunya d'avui es pot interpretar com una afirmació cultural cada cop més madura. El llibre, la nostra història, la nostra llengua, són els protagonistes d'aquest Sant Jordi que es viu al carrer. El llibre, que no ha de ser patrimoni de privilegiats, sinó una eina de cada dia i per a tothom, surt al carrer per connectar directament amb tota mena de públic. Bé, el llibre, com ja hem dit, és clau, però el conqueriment més important d'aquest Sant Jordi de 1976 ha estat la sortida del primer diari català de postguerra, el diari Avui. És aquesta la primera informació diària en la nostra llengua, o tal com diu el seu propi eslògan, una veu escrita dels països catalans. L'aparició del diari Avui no ha estat una qüestió inesperada. Seria millor dir, potser, que feia ja molt temps que Catalunya esperava impacientment que aquest aconteixement es produís. L'any 1975 fou demanat el permís per l'empresa editora Premsa Catalana i fou el 24 de gener passat quan fou concedit determinantment el seu permís. El diari Avui, finalment, ha sortit al carrer i no pas sense esforços, després de comptar amb la col·laboració de prop de 30.000 catalans que han adquirit títols aportant una quantitat econòmica. El diari Avui ha sortit al carrer no pas perfecte, ja que el seu capital no permet una empresa rigorosament planificada. Malgrat això, malgrat les dificultats, quan el primer diari Avui sortia a la llum pública, eren les 2 de la matinada del dia 23 d'abril, no ho va fer en solitari, sinó amb un plegat de gent que esperava l'aconteixement històric. La presència del director Josep Faulí, del subdirector Josep Maria Cadena i de quasi bé tota la redacció que el va fer possible s'entrelligà amb el nombrós grup d'impacients que demanaven diaris i signatures. La joiosa trobada de la gent a les tantes de la matinada, la congratulació de tots en la sortida d'aquest diari català, mostra un fet important i ineludible. Fa entendre que tant el diari, com els llibres, com el Sant Jordi al carrer no són patrimonis exclusius de ningú. Són, en tot cas, el patrimoni d'un poble que recupera la seva cultura.